Benvinguts a Sabors del Llamp, el programa que no et farà passar gana. Cada setmana visitarem 3 municipis de la comarca per conèixer la seva gent i el seu menjar. Avui coneixerem el Quim dels Joaquims, de la Selva del Camp. Viurem la Fira de l'Avellana amb l'Eudald, de Riudoms, i passejarem amb Josep per Vilanova d'Escornalbou. Cloqueu l'ull si els veieu, que sàpiguen que els heu vist per televisió. Quan ens cansem de passejar, anirem a la cuina per preparar la tradicional coca de recap. Inclourem una deliciosa salsa d'avellana al rap i tastarem la consistent espatlla de vedella. Comencem! La Selva del Camp és d'aquests municipis que em provoquen una serenitat digna d'aquesta cançó. Però jo em dec al meu públic, així que el lío! 2 days used to seem so far away. Now a year passes by in the blink of an eye. La Selva el que té és molta activitat social, diguéssim, no? Hi ha moltes entitats, tant culturals com esportives, i té molta vitalitat en aquest aspecte. Nom? Joaquim Masdeu Guiter. Me coneixen pel Quim, però Masdeu, com que aquí a la Selva també n'hi ha molts, és el cognom més famós, hi ha 250 persones que porten aquest cognom, doncs llavors pràcticament des de l'escola tots els Masdeus ens cridaven pel segon cognom. Edat? Bé, la meva edat en aquests moments és un número màgic, el 69, i bé, el meu ofici, ara estic jubilat per l'edat que tinc. Ets de la Selva des de sempre? Bé, llavors soc de la Selva, soc nascut a la Selva. Bé, el meu carnet d'identitat pot ser nascut a Barcelona perquè vaig néixer en una clínica a Barcelona perquè la meva ascendència materna era de Barcelona. Com és la vostra cuina? La cuina jo la porto una mica malament. Bueno, doncs què t'agrada menjar? Bé, jo el que m'agrada molt és tot el que és d'aubergínia. Alguna vegada algú ha dit que potser és el plat que uneix tota la Mediterrània seria l'albergine. I una truita d'albergine és la cosa que m'agrada més. Oi de cocina! Estem en un dels llocs emblemàtics de la Selva, a la part alta, diguéssim, fora muralles de lo que era la vila medieval, i estem davant de l'aqueducte, que en diem els ponts, perquè té una estructura, diguéssim, amb dos arcs, que era per passar l'aigua, per elevar l'aigua que venia al poble, perquè després pogués tenir un salt per dins d'un molí que hi havia interior que ara ja no existeix. Estem en un dels laterals de l'església parroquial, amb una porta que ara està tapiada o tancada, perquè té un desnivell molt gran, perquè això resulta que abans la terra era més alta, i llavors amb unes obres que es van fer es va rebaixar. L'església es va fer a finals del segle XVI, començaments del XVII, i està considerada l'obra magna del Renaixement a Catalunya, de l'Escola del Camp. I llavors això ens lliga, ja que estem parlant de cuina, amb la cuina. Els plats més famosos d'aquí a la Selva, si haguéssim de buscar els plats típics, estan relacionats bastant amb la Quaresma o amb la Setmana Santa. Perquè seria, per exemple, tots els plats fets amb bacallà i després doncs, també el menjar blanc. Saps que el menjar blanc diuen que és de Reus, però fins i tot algú m'hi ha explicat alguna ballada fa temps. Els de Reus s'ho van copiar, els primers van ser els de la Selva. Què importa l'origen? L'important és el gust. What's heavy behind? Serà millor que anem a Riudoms en busca de més moviment. Nom? Eudald Salvat Mestre. Edat? 45 anys. A què et dediques?
Soc enginyer tècnic agrícola i treballo de profe de secundària. Mentre no hi treballis ara, ets de Riudoms de tota la vida. I he vist des de sempre i durant bastants anys he format part de l'Ajuntament de Riudoms. Nivell de cuina. Aficionat. Personalitat? Crec que no em sent. Personalitat? No entenc què vols dir. El problema era meu. Que com ets, com et definiries? Soc una persona constant, intento fer les coses el màxim bé possible i m'agrada conèixer molt coses relacionades amb el meu poble. Doncs seràs un gran anfitrió. Què t'agrada menjar? M'agrada la verdura i la fruita, sobretot. La fruita, vale, però la verdura no la passo. Ara som a les escales de la plaça de l'Església. Aquestes escales tenen una mica el costum de rebre les persones que fan algun tipus de celebració. I una de les coses curioses és que justament aquí on som ara, el Gaudí, l'Antoni Gaudí, l'arquitecte, es va fer una fotografia de grup amb la resta de veïns del seu poble. Això va ser l'any 1922. Aquesta és una tradició, doncs, que al llarg dels anys encara es manté viva, de fer-nos les fotos de grup aquí a les escales de la plaça de l'Església. Mira, com jo feia a l'escola. Ara som sota terra, ara som sota la plaça de l'Església. Aquest espai se l'anomena la cisterna, perquè de fet va ser una cisterna construïda durant els anys 1700, durant tot el segle XVIII. Amb el pas dels anys i l'arribada de la Guerra Civil es va transformar aquesta cisterna, aquest dipòsit, en un refugi antiaeri amb el qual s'hi van fer diverses entrades, però per sort no va calgué utilitzar-lo mai, perquè mai van arribar a bombardejar Riudoms. I avui en dia s'ha transformat aquest espai en un espai d'exposicions i també s'hi poden fer altres activitats culturals. Potenciar la cultura hauria de ser el nostre objectiu principal. Ara som al taller de caldereria de la casa pairal de la família Gaudí. El que intenta explicar és com el nen Gaudí, que era un nen malaltís, un nen que li costava fer activitat física, en canvi, passava moltes hores veient com el seu pare i els seus avis treballaven els metalls. I diuen els experts que poder veure com, a partir d'una planxa plana de dues dimensions, es aconseguien volums, això li va servir per tenir aquesta visió abstracta de les tres dimensions. A la vegada, aquí a Riudoms, ell hi tenia mas, el mas de la calderera. I també diuen els experts que el fet de poder estar sempre en contacte amb la natura va d'alguna manera fer servir molts elements naturals dins de la seva arquitectura. Es nota que és professor. Mare meva, quina saviesa. Anem a Vilanova d'Escornalbou en cerca de més coneixement. I don't care if Monday's blue, Tuesday's gray and Wednesday too, Thursday I don't care about you, it's Friday, I'm in love. La seva ubicació és perfecta, està tan a prop de Salou, de Reus, de Cambrils, que és únic per viure en aquest aspecte. I en acabat l'entorn. L'entorn és bonic. Llavors ja ho heu vist en les fotos, que heu fet, no? Tot el que rodeja a Vilanova, doncs, és preciós. Nom? Josep Cabré. Edat? 68 anys. Professió? Bueno, ara jubilat. Abans treballava en banca. Connexió amb el municipi? Tota la vida he estat aquí. Nivell de cuiner? Nivell de cuiner molt, molt elemental. Justet fer un ou ferrat. Bueno, compensa la personalitat? No sé. No sé, personalitat. I el menjar preferit? Ai, doncs n'hi ha molts, molts. Diria la paella, la, no sé, fricandó, moltes coses. En això t'assembles molt a mi. Som a l'entrada del poble. Ja podeu veure que és com una rambla molt maca, que a mi m'encanta, aquesta entrada. I més tot l'entorn que hi ha. Tens el Collet Rodó, que ara està molt d'actualitat, perquè allà s'han trobat una similitud en les pedres que hi ha allí en tota l'obra de Gaudí, estan estudiant, inclús fan visites concertades i tot el que més. Més cap allà teniu, doncs, no es veu d'aquí, la roca, sí, la roca de Montroig, la Mare de Déu de Montroig, de la roca, que és aquest moble d'aquí. I tot això venia a ser el que ha de ser una urbanització que està a mig fer. Ai, quina vergonya de retrovisor tinc. Això és una feina de molt maca, però tenir molt dura. I la fotografia sempre m'ha agradat. I vaig tenir una càmera de cine. No tinc un micro dins de la meva mà. Ignoreu-me. Però clar, també doncs, havies de retallar. I sempre em deia,
no filmis més de 3 o 4 segons seguits. Canvia de panorama. O sigui, fes un, dos, tres, quatre. I això per què? Perquè si no cansa. O sigui, quan fas una pel·lícula així, diguéssim, per la família, sí. És que si allargues els planos, arriba un moment que dius, bueno, ja està bé, no? Doncs fem cas a aquest home i marxem a la selva. Posar la farina, ara posem la sal i posem l'aigua per fer la pasta de les coques de recapte. Engeguem i ara esperar a doncs que es faci la massa i llavors doncs, l'estirarem. Veus, ara ja va agafant una elasticitat. Els braços fan com el braç d'un home. Fan això. Estiren. Doncs ara ho passem a la taula, per fer el pes. De bàscules d'aquelles, eh? Greu. La tradició sempre present. Ara es posa a reposar. S'han d'esperar almenys mitja horeta, eh? Perquè el repòs de la pasta sigui elàstica per jo poder-la estirar. Ara la posem aquí al damunt. Fiquem farina a sota perquè no se m'aferri. Se pica amb les mans planes. Ja GoPro no inclosa. És elàstica. Pots fer el que vulguis. I ara fem la vora. Aquestes vores hi ha molt poca gent que sàpiga fer-les. Anant rodant i aquest apretar. I amb aquests altres vaig apretant. És important perquè dona molt de gust. A veure si és torradeta, és perfecte. La llauna és de planxes de cotxe. Quan se feien cotxes. Jo vaig anar a buscar-les quan se va fer amb un xicot de Reus, que ara per desgràcia no hi és, però les va fer amb... Són planxes grans de 4 metres i les va tallar ell. Ara farem el que és la coca de recapte i la coca d'espinacs. Això és cosa nostra, dels forners, artesanal, que ho fem, tallem el pobrot, collem les espinacs, i ara doncs, anem muntant la coca que fem cada dia. Ara veieu que poso la ceba, ja hi poso el pobrot. De ceba no cal escatimar. Ara estem fent la coca de panses, pinyons i les espinacs. Sí. Els dies de cada dia o el dissabte o el diumenge és molt tolerable perquè no és igual, no és uniforme. Vas fent 20, 15, però vull dir que no és uniforme. Ara, la diada forta és Sant Joan. Ara posarem el pebre i llavors posem l'oli. Nosaltres, oli d'aquí de les cooperatives, i del bo oli, del nostre terreny. Ja tenim les coques cuites. Anem a Riudoms abans que es refredin.
començarem fent una crema d'avellanes que acompanyarem amb el rap. Posarem una miqueta d'oli d'oliva, d'oliva arbequina, d'aquí de Riudoms. Agafarem una miqueta d'all, una miqueta de ceba i anirem fent el sofregit. Afegirem una miqueta de patata, també. Unes quantes avellanes que les haurem pelat, ja. Anant remenant. Ja arriba això. Una mica de brou, també. Ara el que volem és també marcar-nos una miqueta les gambes i el rap. Marquem, però que no quedi cru. Ens el posarem amb una safata i ara, doncs, anirem a ficar-ho cap al forn. Doncs ara farem un saltejat d'espinacs. Saltejarem directament en cru, eh? Això es quedarà no res. I posarem també una miqueta de crema de llet. Ficarem un llit d'espinacs. Emplatarem també els medallons de rap. Tres gambons. Tenim la crema d'avellanes. Ficarem aquesta sal negra que ens donarà un gustet atorrat i ho tindríem. Aquí hi ha tres gambes i tres persones. Quan torni de Vilanova d'Escornalbou, vull una per mi. Bueno, ha arribat el moment pel motiu que heu vingut a Vilanova, que és la gastronomia. I en aquest cas tenim aquí la senyora Rosa Teixell, que és una gran cuinera de tota la vida, molta experiència. I bueno, us la presento. Què tal, Rosa? Bueno, doncs jo sóc Rosa Teixell. M'agrada molt tota la vida la cuina, és el meu hobby. Si estic feliç és quan me poso la cuina. Inclús fer un llibre, no? Sí, sí, la família em va fer un llibre. Bueno, comencem tallant les verdures. Quan se trobem en festes d'aniversaris o festa major, això és el típic de l'excel·lència de la festa major d'abans, ara perquè es menja de tot, a tota hora, cada dia. Però abans, doncs, això era el plat per excel·lència de la festa major. Tindrem ja el foc, començarem a enrossir el tall. Potser s'estranyareu perquè no hi poso la sal i el pebre abans. Però ja m'ho deia la meva àvia, que la sal i el pebre feien enganxar la cassola. Posarem les verdures. Això són llanegues. Sí, però pot ficar bolets. Sí, són bolets. Sí, pot ficar rovellons o pot ficar... Sí, pot posar el que es vulgui. El que passa és que la llanega hi va molt bé aquí. Ha de ser una miqueta diferent d'altres guisats. Quant temps s'està per aquest plat? Ara això sí. És una cocció lenta, perquè el que ho fa quedar maluset és que es cogui en bastant temps. La cuina lenta és la que acaba sortint més bona. Paciència! Posarem bastanta aigua, que ho tapi bé. Posarem la tapa. Llavors baixem una mica el foc i ha de fer una cocció ben bé de dues hores. Sí, ara cada mitja hora o així s'ha d'anar girant. Bueno, doncs ara passarem a la segona part, a acabar el plat. Mira, aquí tenim el suquet que ha quedat de coure. Passarem les llanegues a sofregir una miqueta. Mentrestant passarem el Turmix per aquí. Bueno, doncs ara passarem això pel colador. Ara pillarem una miqueta d'això per espessir. Posarem per aquí damunt. Ara 5 minutets de forn i ja estarà a punt d'emplatar. En 5 minuts anem i tornem de la Selva del Camp.
A ver, ¿de Recapte o de Pinata? De Recapte, va. Venga, hombre. Muchas gracias. No, de gracias nada, de ahorita. Tiene que empezar porque mira. Uno no, dos. Falta la longaniza. Y está a su punto. Ahora que un semituerto, ¿semi qué? Un semituerto. Fins i tot el gos li cau la baba. Què n'opina? Entenc, amb la boca plena no es parla. Fes la dieta, no puedo, Ricardo. Merci. I d'espinat, hola. No, a mi és que la verdura no m'agrada molt. La veritat és que val la pena vindre a la pujada i fer el carrer major per tastar aquesta coca. Tan bona. Muy buena la siempre. Ricardo, Ricardo, este no falla. Moltes gràcies, Selva del Camp. Però ara hem de marxar a Riudoms. Vam aprovar un trosset. Prova, prova, amb confiança. A veure. Però quanta gent ha de venir? El rap boníssim. I ara preguntaré la recepta perquè està boníssim. Molt bona, molt bona. Doncs res, poc més he de fer aquí quan ja no queda menjar que tastar. Gràcies, Riudoms. Hi torno, eh? Tornem a Vilanova per acomiadar aquests tres municipis. Doncs molt bé, que aprofiti, senyors. Rosa, està? Està bo? Boníssim. Sí, jo tenim un dia de lectura. Bueno, sí, una anècdota que de quan ha sigut que sí, ja, dic, estava llegint un llibre de somnis a mida. Aquesta noia va llegir aquest llibre i ens va agradar molt. Va vindre a fer la presentació del llibre a una llibreria de Reus. Va anar la nostra monitora d'aquí sí. I li va dir que estava llegint aquest llibre. Aquest llibre estava basat en la casa aquesta de modes dels magatzems, Santa Eulàlia, de Barcelona. I vam anar, vam fer una excursió i ens van ensenyar, ens va agradar molt perquè ens van ensenyar tot, els tallers, els cosien i tot. I una cosa que ara ja no es veu, perquè moltes peces de roba i els vestits fets a mida dels senyors i senyores, ens va agradar molt. Bueno, jo, saps què? Que m'ha agradat, tu. I a mi m'agradeu tots els que participeu al programa. I amb això acomiadem el programa d'avui. Ens veiem al següent programa amb més sabors del llamp. Bon profit! Que un semituerto, ¿cuál?